Nosaltres, els valencians i valencianes, classe 14. Fugint del tema no se soluciona. Fa una trentena d'anys ja va haver un president de la Generalitat Valenciana que va dir que el problema lingüístic s'havia acabat. Quan es va crear la BL, ho van tornar a dir. Ho diuen tots i ho diuen sempre. Volen amagar el problema real. No volen anar al moll de l'os. Fins i tot pacten no parlar d'ell. Per què? Quin poc trellat és eixe? O dit de forma diferent. Qui té por de parlar del problema central que ha causat les batalles lingüístiques valencianes? La BL i la RAC van decidir arribar a la pau lingüística i van decidir firmar 4 punts, dels quals el primer és fonamental. Per això no l'han posat en segon lloc, ni en tercer, ni en el darrer, ni l'últim, no, el primer. I diu exactament: no parleu del tema principal, el que fa por realment, perquè és la gran pifiada històrica catalana. La proposta o prohibició diu: no hablar del ser valenciano. Tenen por. El origen o identidad de la lengua es un debate cerrado. Diu el document. Bé, cerrado no vol dir resuelto. ¿Quién lo ha cerrado? Aquell president de la Generalitat? L'actual? Els departaments valencians de filologia catalana? La RAC i la BL juntes? Ja està tot solucionat, tancant els ulls? Qui és la ment maquiavèlica que va redactar els 4 punts famosos? Voleu que vos ho diga? El document de la pau fictícia també diu: es apasionante pensar cómo vamos a proyectar lo valenciano en ese trasiego de identidades que nos está dejando la globalización. Sí, però com i cap a on projectarem una cosa que no és res? Penseu, estudiants valencians, perquè el punt principal és precisament el que volien amagar, saber d'on venim i qui ha manipulat i com la nostra llengua, servint uns interessos que no han sigut, com és evident, els dels valencians, que a causa d'aquest tema estem ben espatllats. La que havia de ser la pau lingüística entre valencians ni la van firmar i encara no s'ha firmat. La batalla de València, diguen el que diguen, continua oberta. I en la classe vinent més. Au, cacau.